La volta al món a peu, dia 138. Hop. Nit molt tranquil·la, però he de dir que quan vaig deixar de gravar el resum que faig cada dia, va començar a ploure. Però res, no va ser res i, bé, sí, està una mica humit per aquí, però poca cosa. Poca cosa. Vam tenir un consol ahir la nit, no? Els futboleros culers vam tenir un consol amb el Madrid. Així que, bueno, queda igualada la cosa, no? Vinga, a veure quants quilòmetres puc fer avui. És tardet, 8:26. Som-hi. Bé, tenim els 3 gossos allà, que he vist que han sortit de perseguir un cotxe. Vull dir que deuen estar una mica alterats. I jo ja tinc el meu ultrasò a la mà. A veure com es comporten amb mi. Comencen a abordar. Estic fent el consell que em veu dir, que és no mirar-los a la cara. No sé si serveix d'algú. Doncs no, mira, no... Amb mi no s'immuten, tu. Bueno, doncs millor. Saben que tinc això a la mà. Les 11:06, gairebé 14 quilòmetres caminats, doncs fem la primera parada del dia, no? A fer el cafè i menjar alguna cosa, per què no? Doncs ja tenim el segon llac aquest aquí a prop. Carretera molt tranquil·la, bé avorrida, no? Però amb un voral que està força bé. Pocs cotxes i, a pesar dels núvols, m'he de protegir bastant, perquè aquest ressol, que li diuen, no? Li dieu ressol vosaltres també, quan el sol està darrere els núvols, però encara així calenta, doncs sí, crema de sol, la gorra i la caputxa. Estic rebent bastants missatges, malauradament, de gent que no està rebent la postal d'Albània, alguns de Croàcia també, però sobretot d'Albània. Jo vaig enviar les d'Albània a 2 llocs diferents. Primer a Berati i segon a Gjirokastër. Les de Gjirokastër n'estan arribant, o com a mínim hi ha gent que li han arribat. En canvi, les de Berati, no. Jo les vaig enviar, ja ho veu veure, està gravat en vídeo, ho vaig pagar. Nois i noies, no puc fer-hi res, tu. Tema postals, jo què sé. Suposo que és normal, les postals... Al final és l'última prioritat de les agències de correus. No ho sé, tu. Pot ser que arribin tard, també pot ser que no arribin, anem en metro. Pot ser que hagin agafat aquestes postals i hagin dit, va, o les hagin tirat, jo què sé, no ho sé. Em sap moltíssim greu, està fora del meu control. Mira, per sort no vaig enviar les altres de Berati, perquè si no, no hagués arribat cap. Com a mi vaig enviar unes quantes d'aquí i unes altres des d'allà. Paciència, nois, paciència. Bastanta xafogó. Bueno, veieu el voral aquí que està completament menjat per la vegetació? Clar, això és perillós perquè jo no puc caminar per la carretera, per tant em canvio. Em canvio de voral. És més, us diré una cosa, que és que algun cop m'ha emparat gent aquí a Grècia, alguns treballadors que estaven a la carretera i m'han dit ves pel voral dret, no per l'esquerra. Atenció, perquè encara queden ovelles en aquest país, no les han rostit totes per Pasqua. Aquí al costat de la carretera, cosa rara. Veig el pastor, cosa que em tranquil·litza, perquè normalment quan hi ha ovelles vol dir que també hi ha gossos, i ja sabem que els gossos pastor són bastant xungos. Va, a veure si no passa res. Bueno, tot en ordre. Tot en ordre. No veig el gos, Vaig a saludar-lo. Ei! M'ha saludat. M'està mirant bastant fixament. Per això no li enxufo el mòbil.
Jo no sé com ha passat, però són gairebé les 3, porto 27 quilòmetres i 5 hores i 40 minuts caminats. Estic tan sorprès com vosaltres. Potser és perquè ja feia dies que no caminava i se m'ha passat així, pum, superràpid. Bé, sembla que aquí hi ha alguna espècie de lloc que fan menjar, gyros o alguna cosa, doncs res, paro a menjar. Sí. Deixo momentàniament la carretera per anar a visitar una cosa que està aquí al costat, que és aquest castell d'aquí, el castell de no sé què. Bueno, són unes ruïnes, crec. Bueno, com és una petita desviació, doncs mira, doncs l'agafo. Bueno, doncs és un castell que està un pèl restaurat, és a dir, veig que hi ha com ciment, han refet una mica els murs. Molt bé. Bueno, és un castell així tot ben posat, però, bueno, pel que he vist era de l'època bizantina, però no tinc molta més informació. L'època bizantina va ser l'imperi que podríem dir dels grecs. Abans de que arribessin els otomans a Grècia i conquerissin tota la zona dels Balcans, doncs hi havia els bizantins que van fer les seves coses, també la seva expansió territorial per molts llocs d'Àsia i d'Europa. Els almogàvers, famosos almogàvers, van ser els que van ser contractats pels bizantins. Per qui no ho sàpiga, els almogàvers van ser una companyia de mercenaris de la Corona d'Aragó que un cop va acabar la Guerra de Sicília de la Corona d'Aragó estaven sense feina i per allà, al 1305, l'imperi bizantí els va contractar per lluitar contra els otomans. Van ser condecorats amb molt honor perquè van lluitar pels bizantins molt bé, però algun dia algun emperador bizantí se li va creuar els cables, va matar a Roger de Llúria, que era el cap dels... Roger de Llúria o Roger de Flor, no ho sé, que era el cap dels almogàvers, i 100 almogàvers més. Llavors, la resta que quedaven, que eren com 6.000 o 7.000 almogàvers, van dur a terme una cosa que li van anomenar la venjança catalana. Que això bàsicament va ser que van matar un munt de gent. Van matar un munt de gent a Grècia i a Bulgària. Durant 6 o 7 anys van estar destrossant un munt de pobles i, en fi, van causar una macrasse per tota aquesta zona. I durant molts anys, en aquesta zona del món, el mot català era un sinònim d'ogre, d'una persona dolenta, com un monstre. El crit de guerra dels almogàvers era, i ja molt famós, desperta ferro. Doncs molt guapo el castell aquest, Té unes vistes brutals de per allà on hem vingut i també servia per controlar, jo entenc, el congost aquest que hi ha aquí al costat, que és per on passa la carretera i per on hem de seguir ara després per anar fins a la zona del mar. Era un lloc, semblava bastant estratègic. Doncs molt maca, no, la passejada pel bosc aquest? Ara feia dies que no anàvem per un bosc així. M'ha encantat. Breu, però molt bé, tu. Val, tornem a la carretera, ara fins a Asprovalta, poble de costa. Tenim algú que vol prestar declaració aquí. A veure... Unes paraules, senyor?
Ei, nano. Que estàs seguint? M'estàs seguint. Les 5:39. Tenim un Lidl aquí. Tenim un Lidl. Anem a fer unes petites compres. Una mica de berenar, d'esmorzar, entre altres coses, un iogurt, que ara fa dies que no em menjava i és el repte de Grècia, menjar un iogurt cada dia, evidentment. L'he fallat, però bueno, de tant en quant em vaig menjant. Aquest és de cabra. Doncs com us dic, ens apropem a Esprovalta i clar, per l'hora que és, que són les 6:20, em queda hora màxim, hora 3/4 per caminar. Això són, què, 8 quilòmetres que puc fer més o menys. Clar, una mica inconvenient just que acabi l'etapa enmig d'una ciutat, no? Especialment una ciutat de costa que normalment té més limitades les hores d'això, no? Les zones d'acampar. Bueno, igualment he vist un lloc que podria ser davant de la costa. Hi ha un lloc on sembla que no hi ha cases i intentaré acampar allà. Primera acampada propera a la platja, a veure si funciona. 18:50, queda una horeta més o menys de sol i un altre cop al mar Egeu. Està bastant bé aquesta platja, perquè sí que tenim apartaments al davant, però hi ha un passeig bastant gran i la platja sense cap mena de barreres, m'agrada que no hi hagi cap barrera, i pum, ja tenim aquí la platja. Val, aquí evidentment no puc acampar, és més endavant, allà al fons, que estic veient una zona de bosc on allà potser sí que hi ha una mica de zona on podríem amagar-nos. He vist un cotxe de policia passar per aquí. Per tant, hauré d'estar segur que no em veu ningú. Vaja, no ens havien trobat, no sé si ens havien trobat encara aquest símbol aquí a Grècia. Una cosa és que no digui res i una altra cosa és que explícitament prohibeixi l'acampada, i especialment amb una tenda. Bueno, és just aquesta zona, jo encara he de tirar més endavant. No sé si ja també ho posarà. Bueno, a males el que puc fer és tirar cap allà, tornar a la carretera, pujar una mica i trobar un camp o algun bosc, cosa que em faria prendre bastant de temps. Bueno, ja ho veurem. Són les 7:30 i la zona de platja que us deia és seguint aquesta carretera i cap a la dreta. Encara un parell de quilòmetres. I com us dic, tinc els meus dubtes de trobar un lloc amagat. Però, cap allà, el mapa no m'agafava, no em donava bona pinta, però ara que estic aquí, bueno, per què no? Per què no? Doncs crec que estaré més tranquil i més segur, no sé, vaig a fer una ullada. A veure, just aquí davant hi ha una espècie d'urbanització amb cases, però ara he enfocat i veig que tenen les persianes tancades. Com és una zona de platja, suposo que no hi ha gent. Bé, aquí tenim una espècie de sot que ha sigut abocador d'alguns electrodomèstics, però bueno, són electrodomèstics, no és escombraries. Està bé perquè a l'haver-hi moltes plantes al costat està com protegit de les vistes, excepte per aquí. I allà hi ha la carretera i... home, està lluny, però veig els cotxes, no fa molta gràcia. No està mal, però bé, buscaré un altre lloc, a veure. D'acord, he vingut una mica des d'allà i m'adentro cap aquí. Un bosc m'ha vist i sembla que està abordant. Bueno, herba una mica alta, com ahir. Això crec que serà difícil trobar un lloc amb l'herba més baixa, A veure, doncs aquí no sé si s'aprecia, però està una mica més baixa l'herba. Em serveix. Està pla. El que passa és que està poc protegit, he de dir, perquè tinc aquest arbre aquí, que em tapa la carretera, però darrere d'aquest arbre ja hi ha un... ja va directe. Què passa? Que aquesta carretera només va cap a dalt a una espècie de fàbrica que, bueno, fins demà al matí no hauria d'anar ningú. És dels jocs menys amagats que he estat a la volta amunt a peu, Però no crec que sigui tràgic, Crec que estarem bé. Vinga, vaig a plantar.
les 8:04, situació mosquital ara mateix bastant sota control. N'hi ha de mosquits, però em permet estar una estona fora de la tenda perquè, mira, aquesta època de l'any s'està bé aquí fora, ara mateix, i no em ve de gust entrar dintre. A més, la tenda està un pèl humida, encara perquè no l'he secat, llavors a dintre encara fa un pèl d'humitat, així que faig perquè es ventili una mica més. Avui 44,6 quilòmetres. Bo, més que una marató. Està molt bé. Cafès, 2, refrescs, 2 també, incidents amb gossos, cap, diria jo. Persones amb les que he parlat, diria que cap. No, cap avui. I de diners, doncs 5 de l'esmorzar, 6 del dinar i 9 al Lidl. Avui ha sigut un dia que ha estat bastant bé. M'ha avançat bastant, però també ha sigut maco el tema del bosc, el tema del castell. I, bueno, potser, mira, una aranya, potser no he mostrat molt d'alegria, perquè és que ahir em van donar una mala notícia, que és que un dels meus millors amics s'ha mort. Patia una llarga malaltia i tots sabíem que en algun moment això passaria, però ens hem quedat bastant en xoc tot el grup d'amics perquè no ens ho esperaven, la veritat, i ha sigut bastant xocant. En fi, descansi en pau.